Hola, hola. Avui comparteixo una de les millors experiències viatgeres que he viscut fins ara. Estem a Antigua Guatemala, terra de volcans, i pugem lentament amb un minibús fins a arribar a la Soledad. Anem a descobrir l'impressionant Volcán de Fuego, un volcà actiu que escup fum i lava cada dia, amb la sort que es pot veure perfectament des del seu veí, el volcà Acatenango. Preparem motxilles i comencem a fer camí. La pujada és exigent i requereix una bona condició física, així que si us plau, si aneu, prepareu-vos per fer una bona caminada i, sobretot, eviteu pujar amb animals. I arriba un punt on el camí s'aplana i comencem a gaudir de les vistes. A una banda veiem el Volcán de Agua i, finalment, comencem a veure l'espectacular Volcán de Fuego. Amb 3.763 metres i la seva forma cònica perfecta el fan un volcà de postal. Una d'aquelles imatges que et deixen bocabadat, i encara més quan de sobte fa la primera escopida de fum. Brutal! Recomanació: fer nit per viure l'experiència al màxim, i és que a mesura que es fa fosc, els retrons del volcà segueixen els focs artificials de la lava sortint enmig de la foscor. Una experiència increïble. Després d'una nit en què pràcticament no dormim, ens despertem ben d'hora per pujar a veure la sortida del sol des del cim de l'Acatenango. I veure és un dir, perquè una boira espessa que s'obre intermitentment i un vent huracanat fa que aviat fem mitja volta. I ara toca una baixada divertida. Ja de tornada a Antigua, ens quedem amb més ganes de senderisme i, sobretot, volcans. Per això decidim anar també al volcán Pacaya, que també forma part de l'arc volcànic centreamericà, una cadena de volcans que s'estén fins a la costa del Pacífic. Tot i ser menys fotogènic, el Pacaya ens regala una bona caminada enmig de la lava seca, fins a arribar a una zona on encara fumeja. Estem en un entorn gris però ple de vida. Aquest volcà està ben viu i pot despertar en qualsevol moment. I aquesta gran caminada acaba amb una vista espectacular dels volcans de Guatemala. Sens dubte, aquests dies entre volcans seran una experiència per recordar. Gracias, Guatemala.